Hola, bona nit. Ens trobem amb el regidor d'Esports, el senyor Xavi Lorenzo. Bona nit. Hola, bona nit, què tal? És la nit dels esports, que és el que avui ens podem trobar amb aquest acte. Bueno, és un acte que és la tercera edició que fem, ja vam canviar el format, l'any passat ja es va canviar i vam fer una jornada perquè les entitats poguessin donar a conèixer els seus esports. Durant tot el dematí hem tingut inflables, hem tingut activitats i hem tingut carpes de les diferents entitats, i l'acte de Cluenda, que és el que fem ara, que és la dels guardons, el que fem és premiar d'alguna forma aquells esportistes o clubs que han tingut més ressò, i dintre d'aquests clubs ells han anomenat el seu esportista de femení o masculí que creuen que dintre del seu esport mereixen aquest reconeixement. Llavors, està en mans dels clubs. Nosaltres el que fem és donar valor i donar visibilitat a l'esport que es fa a Cunit. Cada vegada veiem que aquí a Cunit l'esport està com més posicionat. Això dona un reconeixement també a la gent que vol cada vegada ser més esportista, no? Més professional. Com ho veieu vosaltres des de la vessant de l'Ajuntament? Que ens quedem curts. Cada vegada hi ha més gent que fa esport, i tenim des de la base, des dels molt petits que comença a fer esport, fins la gent més gran. Tenim esportistes de 90 anys que fan esport habitualment i diria que quasi diàriament, que és el programa Esport i Salut, i després des de tots els clubs fent des del base fins l'amateur. Hi ha molta gent que fa esport i nosaltres estem encantats. La idea és dissenyar un nou pavelló. Aquest se'ns ha quedat molt curt. Estem utilitzant aquesta pista coberta i els diferents espais que tenen tant l'institut com el col·legi per poder desenvolupar les activitats. Pensem que aquí tenim campions d'Europa, tenim campions del món, tenim clubs que representen a Cunit per tot el món, per tota Europa, per Sud-amèrica. Cunit, tenim el nom de Cunit a través de l'esport és conegut en molts llocs com a un èlit, sobretot en patinatge, amb gimnàsia també aeròbica, que és el Club Calafell Cunit, a taekwondo tenim amb categories campions d'Europa. A l'esport aquí tenim molt talent, inclús talent individual. Tenim joves atletes que fan atletisme per clubs que no estan aquí a Cunit. Tenim una jugadora que està seleccionada per la selecció de Tarragona, de futbol. Sí, hi ha molt talent i nosaltres el que farem és potenciar-ho. Si la gent que ens està escoltant, tant joves però com la gent gran, es volgués motivar per venir a fer esport, què els hi diries? Doncs els diria que l'esport és el primer, és l'element més cohesionador de la societat. Es fan relacions, es fa amistat, es fa pinya, lluites per uns objectius, fas salut. Fer esport et distreu d'estar o veient la tele o de veient pantalles o de fer estar a llocs que potser no tocaria. Va bé per oxigenar, és un element que dona molta dopamina i és bo pel cervell, anima. Doncs, en qualsevol tipus d'esport, al final connectes amb gent, fas coses en comú que ens agrada, competeixes, que també és algo que també és bonic, no? Tenir un objectiu i lluitar per aconseguir-ho. I això fa que l'esport sigui una peça fonamental en la cohesió social de qualsevol municipi o de qualsevol entitat que pugui tenir un objectiu de que la gent estigui bé i tranquil·la amb el que fa. Doncs moltíssimes gràcies, esperem una nit meravellosa. Nosaltres també, i és la tercera, i que hi hagi una quarta, una cinquena, una sisena, i que això no pari. Doncs moltíssimes gràcies, bona nit. A vosaltres, bona nit.